Hola, sóc en Marc Joan de la Biblioteca de Barberà del Vallès i avui us explicaré el conte del Patufet amb coses que he trobat per casa. Hi havia una vegada un pare i una mare que tenien un fill tan petit, que li deien en Patufet. Un dia, la seva mare, mentre feia coure l'olla, va dir: «Ai, Patufet, quina mandra em fa sortir de casa! El dinar hi avui al foc i no trobo el safrà enlloc». «Mare, si no hi ha safrà, jo te'n puc anar a buscar». «Oh, on vols anar? On vols anar? No veus que ets massa petitó i la gent et pot trepitjar pel carrer com un cigró?» «Ja aniré cantant, mare, i així si no em veuen, bé prou que ens sentiran». No, els nens han de creure i aniràs quan siguis gran». No, mare, jo vull anar a buscar el safrà, jo vull. I com que es va posar a plorar i picar de peus per fer-lo callar, la seva mare finalment va dir: «Bé, ja n'hi ha prou, Patufet, aquí tens un dineret i vés de seguida a la botiga d'en Josep». I carrer amunt s'encaminava aquell marrec tan tossut, amb esclops i barretina i una armilla de vellut. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Content i cantant, en Patufet arriba a la botiga d'en Josep, la botiga més bonica d'aquell indret. Pep! Qui hi ha? Vull un dineret de safrà. I el botiguer tot era mirar per aquí i per allà, però no trobava ningú. Pep! Qui hi ha? Què voleu? Que no em veieu? Jo estic tip de cridar: «Vejam si em despatxeu un dineret de safrà». I el botiguer torna a mirar i busca terra dins de la botiga, fins que tot d'una veu un dineret que es belluga. Aleshores s'ajup i la replega, posant al mateix lloc una bossa de colorant alimentari que era molt més barat que el safrà. Tan aviat com en Patufet el té, l'agafa ben fort, surt al carrer i deixa amb la boca ben oberta el pobre botiguer. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. I de por, la gent s'amagava a no veure qui cantava, mentre carrer avall passava una paperina sola, com si anés sobre una bola. I quan en Patufet va arribar amb la paperina de safrà, de colorant alimentari, la seva mare no se'n sabia venir. Aleshores, tot cofoi va demanar: «Mare, em voleu deixar anar a portar el dinar al pare?» «Ai, no, jo sí que no, fill meu. La carmanyola pesa massa i pels camins encara hi ha neu. Jo li vull portar el dinar. Tant ho va demanar que perquè callés, la seva mare finalment li digué: «Ai, per no sentir-te bramar, agafa la carmanyola i ja li pots portar». I en Patufet, que tenia molta força, va agafar la carmanyola del dinar i, com si res, se'l va carregar a coll. I pel camí cantava així: «Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet». A mig camí, en Patufet es va aturar i es va seure a la vora d'un hort per reposar una estona. Ai, però heus aquí que de sota va començar a ploure molt fort. Per tal de no mullar-se, va anar tot sol a amagar-se sota una col. Aleshores va venir un bou mig adormit i d'una queixalada es menjà la col i en Patufet de propina. Una cosa important que heu de saber és que en aquella època tots els bous i totes les vaques tenien forma de gat. I ara tornem al conte. Hores més tard, quan ja era gairebé de nit, el pare i la mare buscaven el fill per tot arreu, fins que van trobar la carmanyola tota sola a la vora d'un hort. Aleshores, el pare va començar a cridar: «Patufet! Patufet! On ets?» I en Patufet, des de lluny, contestava: «Soc a la panxa del bou, on ni neva ni plou». I la seva mare, preocupada, cridava:
Patufet, on ets? I en Patufet contestava, «Soc a la panxa del bou, on ni neva ni plou». I la Caputxeta cridava, «M'he equivocat de compte». I en Patufet contestava, «A la panxa del bou, on ni neva ni plou». Ai, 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 ai. I el que no sabeu és com va acabar aquesta història. O potser sí. És que potser sabeu el que van fer els seus pares? Doncs mireu. El pare d'en Patufet va dir a la mare, «Hem de fer que aquest bou faci... Així el Patufet podrà sortir de dins». «Ai, però estimat, com ho farem perquè aquest bou faci... Doncs molt senzill, li donarem de menjar herba gatera i vinga a donar-li herba gatera fins que finalment faci... I quan faci... el Patufet sortirà disparat de dins d'aquest bou». I així ho van fer. Van començar a donar-li menjar i més menjar, per ser exactes, herba gatera. I el bou es va anar inflant, fins que es va tipar tant que al final al capdavall va fer... I com un llampec va sortir en Patufet molt content i espavilat com si res no hagués passat. I vet aquí un gos i vet aquí un gat que aquest conte s'ha acabat. I aquest ha estat el conte del Patufet. Espero que us hagi agradat. I ara, si teniu ganes, podeu explicar-lo vosaltres també en coses que trobeu per casa.